Hola, Clics! Benvinguts a la classe sorpresa d'avui. Soc el Marc i avui us porto una manualitat per fer volar la vostra imaginació. Avui farem un ballarí o una ballarina del vostre propi ballet. Per començar necessitarem un foli, unes tisores, això que us ajudin els pares, un llapis, goma, un rotulador finet negre i rotuladors de colors. Doncs amb això ja estem preparats per començar. Agafem un foli i el que farem serà doblegar aquesta punta d'aquí fins aquí perquè coincideixi amb el costat. Una vegada ja tenim aquest triangle, aquesta part de sota la retallem. Quan ja tenim aquestes dues parts, només necessitem el triangle de dalt. Tenim un quadrat amb una diagonal i agafem una de les puntes de la diagonal i la unim amb l'altra. D'aquesta manera aconseguim un quadrat amb dues diagonals i els quatre costats. Començarem a treballar amb ells i doblegarem cada costat fins al centre. El mateix procés amb l'altre costat. També pel centre. Una vegada tenim això en forma de porticons, els obrim per repetir el procés amb els costats de dalt i de baix. Un costat i l'altre al centre. Un i dos. Quan tenim això, girem i utilitzarem la part de baix. Hem de doblegar-ho i utilitzarem aquestes línies en forma de triangle. Una vegada ho tenim, posem el dit per aquí i doblegarem per aconseguir aquesta forma de vaixell. I el mateix farem amb l'altra banda. Un cop ho tenim, agafarem els petits triangles i els doblegarem. Aquests dos cap avall i aquests dos cap amunt. Ara ja podrem començar a dibuixar el nostre ballarí o ballarina. Començarem pel cap en aquest triangle i els braços en els triangles superiors. Després el cos i les cames. Necessitarem llapis i goma. Si veieu, he dibuixat el cap i no m'he passat d'aquest triangle d'aquí. Ara veureu per què. Anem a fer els braços. Doncs aquí els tenim. I ara passo a fer el cos i les cames. Una vegada ho tenim, ja podem decorar. Quan tenim aquesta banda de la ballarina, ara anirem per parts. Doblegarem el primer triangle i utilitzaré l'altra banda que ja està dibuixada com a referència. D'aquesta manera ho aconsegueixo simètric. Repetirem el procés amb l'altra. I ara utilitzo la banda dibuixada com a referència per la banda que no ho està. Farem el mateix amb les cames. Una cama i l'altra. Ja tenim la nostra ballarina. Ara repassaré el llapis. I una vegada ho tenim així, passem a colorejar la nostra ballarina. I ja ho tenim. Ara només queda repetir el procés i així podràs fer tota la companyia de ballarins i ballarines del teu propi ballet. Doncs ja ho tenim, els ballarins i les ballarines del nostre propi ballet. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem a la propera!